Neymar entra sol per l'esquerra, continua Neymar, la posa bé Neymar, el retall de Neymar la deixa per Messi, el xut de Messi, gol, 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 gol de Messi, Messi, gol de Leo Messi, la contra del Barça, la contra letal, mala primera part, però barraca de Messi, la contra que treia Denis amb Neymar la trepitjava, l'aguantava, la deixa enrere perquè aparegui Messi, i amb l'interior, amb calma, amb suavitat, li marca el gol a Rico, gol del Barça, gol de Messi, minut 43 al Pizjuán. Se la pot recollir el Barça, la té Luisito per Messi, mira ell, continua Messi, engega la moto Messi, és el balconet, la passada a la dreta per Luisito, el xut, gol, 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 gol de l'Uruguaixo! Gol de l'Uruguaixo! Gol del Barça, gol de Luisito! Gol del Barça, gol de Luisito! Gol del Barça, gol de Luisito! Gol del Barça, gol de l'Uru! Gol de l'Uruguaixo! Gol de Luisito al Sánchez Pizjuán! El Barça remunta el partit al Pizjuán! El Barça el remunta amb el millor del món perquè Leo Messi ha assistit a Luisito ha vist a Rico i barraca de l'Uruguaixo! Gol del Barça al minut 16 de la segona part, Sevilla 1, Barça 2! Ha fet un salt